Qui entengui el ritme dominarà el temps. Sí, au, i ara jo sóc la Rosalia. Això és impossible. Només hi ha una manera de saber-ho. No ho feu, Carla i Lua. Si explota, no vull sortir a les notícies, com els alumnes, electrocutats per la música. Relaxa't, només volem veure si encara s'encén. Què has fet? Jo? Només he tocat play rock and roll. Em sembla que està parlant. Benvinguts viatgers. Cada cançó obre una porta. Busqueu el ritme i trobareu el temps. Carla, això és increïble. No, és impossible. Anem a algun lloc? Em sembla que estem viatjant. Ah! Lua? Lua, vas. Lua, no et deixeu sola, on aneu? Ah! Benvinguts als 70. Aquí no hi ha res. Només llum, veu i llibertat. Tant se val d'un vingueu, això que és per sentir, no per entendre. I també per estimar. Llibertat és amor. Quina olor d'aquell fum. Crec que la màquina ens ha ruixat de purpurina. Si hem de viatjar, almenys que no ens embruti. Si vols viure als 70, has de brillar. Qui sou? Estrelles noves? Som viatgers. Venim del futur, crec. Del futur, de la llibertat de l'assaig. Noies, no tinc res. No cal entendre, només sentir. M'encanta aquest cau. És com una festa sense normes. Spider-Man
rima, El rock va néixer de la passió, del poder, del ritme, de mos que tot el tio que estic quiet. Mira, tot professional. De passar podríem menjar alguna cosa. Fa bona pinta aquest restaurant. Sí, veniu. Seguiu el so, la música sempre sap on us ha de portar.
més difícil d'interpretar. Nosaltres, quan cantem, volem sentir que algú ens entén. Com si cada nota fos una paraula que no pots dir. O un t'estimo que no t'atreveixes a confessar. O que hi ha algú més que se sent tan perdut com tu. Llavors ja ho entenem. Això és amistat, no cal dir-ho, només sentir-ho. No hi ha res, conèixer més que ballar i cantar amb un grup d'amics i amigues. Oh yeah! El tercer quadre de la vostra feina, l'amistat. Quan el món calla, la música dels amics ressona. Ja tenim una nova pista. I també un parell de decimals ben subida. La veritat és que enganxa, eh? Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. Little darling, it's been a long, cold night. Imagineu, la música pot fer més que sonar, pot curar. I és compartir-los en lloc de cops. La revolució és desobeir un somriure. És com si el món s'hagués convertit en un art de Sant Martí. O en una classe d'art amb massa colorida. Però se sent una pau. Sou benvinguts, aquí tothom hi té lloc. Sentim que cada dècada ens ensenya una cosa diferent. Oh yeah! Als 60, la música va deixar de parlar d'ego i va començar a parlar de nosaltres. El rock és rebel·lia, sí, però també és connexió i alegria compartida. Com una cançó de dos veus. Amb idees de final, suposo. No va ser res, això la fa més teatre.
Cada cançó és un crit de vida. I també per fer treballar fins a caure. Oh, yeah! Benvinguts als 80. Sense massa, el món seria massa. El rock et pot fer creure en tu mateix. I fer-te oblidar els temes per 3 minuts. És com si tot el món es fes amb mala festa. En una competició d'espurnes i laques. No hi ha límits de la creativitat. I això la fa més real. Oh, yeah! No totes les cançons acaben, algunes només canvien de ritme. Hem completat la playlist, Elvis. Sí, però ja no sou els mateixos. Heu après a viure amb música
I el rock és vida. No deixeu mai de buscar la vostra cançó. Ara, nois, feu sonar el futur.